contents que parlen aquest punt durant el dia. Els indignats de Cardedeu han creat una nova mesura de transparència política, els plens oberts. El que pretenen és apropar la ciutadania al poder de controlar el que el govern de l'Ajuntament decideix sobre el municipi. Aquestes sessions obertes són una nova eina d'opinió i participació en el debat polític de la vila. Els plens oberts neixen com a reacció de la participació limitada i restringida de la ciutadania. Des de l'Assemblea dels Indignats i Indignades de Cardedeu posen en evidència les dificultats d'intervenir en la política local, així com l'accés a tota la informació de les decisions preses per l'Ajuntament. Per saber què s'ha decidit o tenir accés al contingut de cada punt de l'ordre del dia, t'has d'esperar que es publiqui l'acta. I l'acta es publica quan es fa el següent ple, al cap de dos mesos, bueno, una mica més tard, no? Perquè s'ha d'aprovar tota aquesta història. Llavors, clar, una cosa que no entenem és, si el punt de l'ordre del dia ja se sap quin serà, perquè no es publica tota la documentació en el mateix moment, i si no pot ser en aquell moment, pues, el dia següent d'haver-se celebrat el ple. Amb els plens oberts, els indignats de Cardedeu batallen contra la inferioritat de condicions que senten vers la política local.